Hola, soc la Mireia Martí i soc la directora creativa de la marca Lito i Lola. És una firma que dissenyem accessoris florals fets a mesura i alhora una col·lecció de joieria. La idea neix ara fa 5 anys, quan jo em trobava treballant com a creativa en una agència de publicitat i m'agradava molt el tema dels complements, però em costava moltíssim trobar alguna cosa que m'agradés, que tingués aquella essència que a mi jo trobava a faltar. Llavors vaig decidir començar, em vaig anar a una merceria a comprar 4 cintes, 4 sivelles de cinturó i vaig decidir començar a fer una col·lecció només amb sivelles de cinturó, una col·lecció de joieria. Ho vaig portar a la feina i va tenir molt èxit, em van començar a demanar peces a les meves companyes i així fins ara, que ara tenim una botiga i distribuïm a diversos punts de venda a Espanya. Crec que el que més caracteritza a Lito i Lola és que no s'encasilla en cap estil concret. És a dir, hi ha marques que són molt minimalistes, hi ha marques que són molt exagerades o que treballen amb un material molt concret i nosaltres no. Vull dir, pots trobar una peça molt petita, un dia que et ve de gust portar un look molt minimalista i llavors trobes l'altra peça superexagerada. Perquè jo mateixa, que soc la dissenyadora, un dia em ve de gust anar d'una altra manera i un altre dia d'una altra. Llavors, és això que ens encasella, que realment no saps molt bé amb què et podem sorprendre. A veure, Lito i Lola neix d'una tonteria molt gran, que és que a mi sempre m'han dit Lola perquè era així com aires agitanats i morena així, llavors és un nom que volia conservar. Com que som dos en el projecte, que sóc jo i el Dani, vam pensar un nom de noi i noia divertits i que siguessin com molt autèntics i com alhora molt tradicionals, però alhora moderns i que no passessin de moda mai. Lo de Lola ho volíem mantenir, vam pensar que el nom de Lito, que ve una miqueta de Dani i Lito, doncs conjugava molt bé i que era divertit i fàcil. Doncs jo crec que a diferència d'altres dissenyadors, que el que busques és un tema a tractar, llavors sobre aquell tema fan la col·lecció, jo no. Jo de cop trobo peces que m'inspiren molt, peces que ens transmeten i que vull utilitzar aquelles peces per fer alguna cosa. Llavors, un cop em faig amb aquella peça, començo a inventar-me què pot sortir d'allà. Per això surten peces tan diferents, perquè em pot transmetre alguna peça molt gran, amb molt color, i una peça molt petiteta també em pot transmetre, i que un collaret amb una petita bola, per mi, tingui alguna cosa a dir. En temes d'accessoris florals, treballem tant amb flor artificial com flor natural, perquè a vegades no trobes en la flor natural aquella tipologia de flor o un color que tu vulguis, llavors has de recórrer a l'artificial. Tot i la flor natural sempre és molt més bonica i queda molt més espectacular. M'agrada alhora també jugar amb metall o amb fusta a l'hora de fer un accessori floral. A vegades ficar altres tipus de materials fa que una corona guanyi, sobretot el tema del metall el fem servir molt. Amb la joieria m'agrada també juntar des de fusta amb ceràmica, amb metall i després tot el tema de la plata, que també el toquem, que fem plata simple, plata o plata xapada d'amor. Doncs vam començar a fer corones de flors ara fa 5 anys, quan realment encara aquí quasi ningú portava. I era quan jo treballava encara a l'agència de publicitat que una companya em va dir: escolta, has de començar a fer corones de flors perquè a Londres estan portant moltíssim. I jo li deia: però què he de fer corones si aquí, qui em comprarà, això aquí? I em deia que sí, total. Em vaig fer un parell, vaig anar a una fira i sí, la gent de fora sobretot, aquí s'ho miraven, però la gent de fora, els estrangers, doncs me'n compraven i per portar pel carrer, vull dir, per passejar. I els meus pares em deien: però com pot ser que et compren això? Jo no veig la gent pel carrer amb corona, no? I a dia d'avui, ara fa 2 anys o 3 ja que és el boom de les corones aquí a Espanya, no tant pel carrer, sinó que es porten més per casaments, per events i corones més voluminoses, i ara hi ha bastanta gent que en fa, però sí, nosaltres realment fa 5 anys, com va començar tot, que aquí no estava gens vist. I és un dels productes que més ens caracteritzen per això, perquè ja fa molt temps que en fem. M'aixeco a les 8 del matí, esmorzo, agafo la moto i baixo cap a Barcelona perquè jo visc a Sant Cugat. Vinc a la botiga, a vegades abans, a vegades més tard, perquè de vegades em quedo treballant a casa i com que la botiga l'obro a les 11 aprofito per fer 4 gestions a casa i vinc, i si no vinc aquí una miqueta abans. I res, mentre està la botiga oberta, jo tinc aquí el despatx a la planta de dalt, llavors, faig 1000 gestions de marca, des de temes de disseny quan toca, a tema de comunicació, a tema de proveïdors, és a dir, tot el dia me'l passo aquí a la botiga treballant en diferents aspectes de la marca i plego a les 8:30 i marxo cap a casa una altra vegada, sopo i caic morta i dormo als 5 segons.
Adéu.